La colla dels nans i capgrossos de Terrassa recupera el capgross de l'anglès Oaguzil, desaparegut durant més de dues dècades. És un capgross del grup dels nans més antics de la ciutat, de la generació de la guapa, l'avi, el moro negre, el dimoni o el culanito. Però jo crec que aquí hi ha una festa dels caparruts i en aquella festa es van perdre l'anglès i el negre. A partir de llavors ha estat uns anys perdut i després va aparèixer el taller d'en Jordi, val? Però ell ja fa tants anys que ni se'n recorda qui li va portar. D'altres capgrossos que romanen perduts són el negre, l'escocès, el xino i les dues velles. Amb motiu de la recuperació d'aquest nou element de la imatgeria de la cultura popular, els 12 capgrossos antics capitanejats pel recuperat anglès estrenaran ball i música el pròxim diumenge a la festa del Ginjoler, als jardins de la Casa Museu Alegre. Una peça musical que signa Isidor Vázquez, coreografiada per Marc Galí. Hi ha una primera part que és com un balset i llavors hi ha una segona part que és com una corranda. Està dividida en dues parts. Un ball no molt saltat, és suau, però on combines els 8 capgrossos que tens amb els 4 nans, que els 4 nans tenen més dificultats de ballar perquè els braços van més avall i no els poden aixecar molt. La festa del Ginjoler se celebra a Terrassa des del 2018 en honor a un petit arbre d'aquesta espècie que es va cedir a la ciutat i es va plantar als jardins de la Casa Alegre. Diumenge, a partir del migdia, nans i capgrossos, treurevall, bastoners, quatre colors i ministrils sortiran en cercavila del Mercat de la Independència per fer els seus balls de lluïment als jardins de la Casa Museu. És un arbre molt especial a nivell musical perquè molts dels instruments de vent, de fusta, són fets amb ginjoler o gran part són fets amb ginjoler. I aquí a Catalunya les tenores, les gralles, els flabiols, hi ha molts que són fets amb fusta de ginjoler. Llavors, d'alguna manera, és com un homenatge a aquest arbre que és molt complet. La colla dels nans i capgrossos vol restaurar totes aquelles imatges que es puguin recuperar.